Farem de la mà d'Antònia Castelló. Bona nit, Antònia. Hola, bona nit, Vicent. Ho has dit, les informacions que publica el diari El País sobre el cas Bárcenas han tornat a encendre la polèmica. Es basa en documents interns manuscrits dels extresorers del Partit Popular, segons els quals s'haurien pagat suposadament sobresous periòdics en negre a la cúpula del partit. María Dolores de Cospedal ho ha negat, Luis Bárcenas amb un comunicat també, i Mariano Rajoy ha convocat una reunió extraordinària de la cúpula del PP per aquest dissabte. A les seus del PP a Madrid i Barcelona, la gent s'hi ha concentrat aquest vespre en senyal de protesta. Segons el que el diari El País anomena els papers secrets de Bárcenas, Rajoy hauria rebut 25.200 euros anuals durant 11 anys. També haurien rebut sobresous María Dolores de Cospedal, Rodrigo Rato, Francisco Álvarez Cascos, Jaime Mayor Oreja o Ángel Acebes. Els fons provindrien de donacions privades, sobretot de constructors, incloent-hi 3 imputats pel cas Gürtel. La número 2 del PP ho ha negat tot i ha anunciat accions legals contra el rotatiu. Decirle a todos los españoles que pueden estar bien tranquilos, que el Partido Popular siempre ha cumplido escrupulosamente con la legalidad vigente. Estamos haciendo en estos momentos el mayor ejercicio de transparencia que haya hecho nunca ningún partido político. Aquest matí el PP ha fet públic un comunicat que insisteix que les retribucions s'han realitzat respectant la legalitat i complint les obligacions tributàries. Més tard, l'extresorer Luis Bárcenas negava en un altre document qualsevol pagament del PP fora de la seva comptabilitat oficial. El líder del PSOE, Alfredo Pérez Rubalcaba, ha exigit a Rajoy que comparegui perquè respongui 2 preguntes. ¿Cobró esos sueldos sí o no? Y si los cobró en negro o los cobró en blanco. Esas 2 preguntas las tiene que contestar. Rubalcaba ha insistit que si els cobraments en negre es confirmen seria escandalós perquè davant la situació de crisi del país s'ha d'estar legitimat per demanar esforços als ciutadans. I sobre el cas Clotilde, avui el jutge de l'Audiència Nacional, Eloy Velasco, ha imputat 5 persones més per la seva presumpta relació amb la trama que hauria blanquejat 56 milions d'euros de la màfia russa a Lloret de Mar. En total ja són 13 els imputats. Els nous imputats que declararan aquest divendres a l'Audiència Nacional són 2 comptables espanyols que treballaven per al presumpte líder de la xarxa, Andrei Petrov, i 3 persones de nacionalitat russa vinculades als negocis que va desenvolupar al municipi. Se'ls acusa de blanqueig de capital i falsificació de documents. En total ja són 13 el nombre d'imputats en l'operació Clotilde i encara falta saber si el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya acaba imputant o no l'exalcalde de Lloret, Xavier Crespo. Aquest matí també la Guàrdia Civil ha tornat a l'Ajuntament de Lloret de Mar per recopilar més informació en el marc de l'operació Clotilde. L'actual alcalde de Lloret, Romà Codina, ha descartat destituir el primer tinent d'alcalde, Josep Valls, imputat per un delicte de suborn i prevaricació. L'Audiència de Barcelona ha absolt el doctor Morín i a 10 persones més. Segons la sentència, els 80 avortaments il·legals de què se'ls acusava van ser intervencions voluntàries i es van dur a terme amb el consentiment de les dones embarassades. A la sortida dels jutjats, l'equip del doctor Morín no podia amagar la seva alegria. Després de 5 anys, l'Audiència de Barcelona els ha donat la raó i els ha absolt de tots els delictes. Una satisfacció que també compartia el doctor Carlos Morín. La Fiscalia demanava per a ell 273 anys de presó. L'acusava d'haver comès prop d'un centenar d'avortaments il·legals. La sentència, però, desmunta un per un els arguments de l'acusació. Considera que hi va haver massa punts foscos. Per exemple, els informes de la Guàrdia Civil es van fer sense cap assessorament mèdic. Mi persona se ha ejecutado unas ideas que no tienen que ver nada con la medicina y he sido bastante considerado como cabeza de turco. L'associació ultracatòlica E-Cristians va portar-ho als tribunals i ha estat al darrere de bona part de la investigació. Aquest migdia E-Cristians ja ha anunciat que recorrerà la sentència. Artur Mas s'ha trobat aquest migdia amb el rei Joan Carles al Palau de la Sarsuela seguint el tràmit protocolari del president de la Generalitat després d'haver estat investit. L'objectiu era clar, explicar al monarca el calendari per a la celebració d'una consulta sobre l'autodeterminació de Catalunya el 2014. Durant menys d'una hora, Mas li ha traslladat al rei que cal un repartiment del dèficit més just i ha volgut mostrar una actitud d'entesa per abordar la qüestió sobiranista, un aspecte que assegura defensarà amb fermesa davant qui calgui. Aquesta entrevista d'aquest matí també tenia aquest propòsit, donar un senyal clar de la voluntat de diàleg, de la voluntat d'entesa
i si aquest tipus d'accions tenen una base constructiva i, a més, pedagògica, doncs millor que millor. I anar-nos a explicar ho haurem de fer sempre. Salvador Esteve ha assegurat avui abans del ple de la Diputació de Barcelona que no s'ha produït cap ruptura del pacte de Convergència amb el Partit Popular. No ha negat, però, que es pugui produir i ha assegurat que imminentment informaran de l'acord a què s'arribi. Salvador Esteve negava a preguntes dels periodistes que s'hagi trencat el pacte de govern entre CiU i PP a la Diputació. Avui no s'ha produït cap trencament del pacte. Se n'està parlant i imminentment direm l'acord en el qual hem arribat. Després de les eleccions, el secretari general de Convergència, Oriol Pujol, va anunciar un període de reflexió per replantejar-se els acords de CiU amb el PP. Si es formalitzés el trencament, CiU governaria en minoria a la Diputació, però el primer secretari del PSC està disposat a escoltar ofertes. Si ell vol obrir converses, el PSC, evidentment, disposat a conversar, a dialogar, doncs ho està, però esclar, al davant d'un programa, al davant d'unes actuacions que hauria de fer la Diputació de Barcelona. Segons Alicia Sánchez Camacho, si es trenca el pacte es demostrarà qui mana realment a Catalunya. Serà l'exemple més manifest de que Convergència i Unió està al servei d'Esquerra Republicana i del senyor Oriol Junqueras. El ple d'aquest dijous no ha posat de manifest cap trencament, però sí ha servit per aprovar una moció de suport a la declaració de sobirania del Parlament. El text ha tirat endavant amb els vots en contra de PSC i PP. Més coses, les ONG catalanes han dut a terme una nova acció per reclamar els diners que els deu al govern, aproximadament 15 milions d'euros. Aquest matí han fet una petició formal al registre per reclamar els diners corresponents a 2011, una mica més de 7 milions. Si no hi ha cap avançament, la Federació amenaça de recórrer a la via judicial. 25 ONG catalanes han presentat aquest matí davant el Registre General del Govern una reclamació formal pels impagaments de l'Agència Catalana de Cooperació. Reclamen 7,1 milions corresponents a 2011, dels 15 que en total els deu la Generalitat. La reclamació és el primer pas de les accions legals que inicia la Federació. Si el Govern no mou fitxa, la Federació Catalana d'ONG interposarà un recurs contenciós administratiu. Hem provat tot el que se'ns ha ocorregut. En aquests moments l'única mesura que ens queda és la via judicial, que és la que comencem avui presentant un requeriment de pagament. La Generalitat té un temps per respondre, si no es respon haurem de veure què fem i el més probable és que després d'això només ens quedi la via judicial. La Federació d'ONG alerta que sense aquests diners perillen una quarantena de projectes en països en vies de desenvolupament. Els assalts violents a habitatges no s'aturen. Abans d'ahir va ser a Rupià i Albons i aquesta passada matinada 2 individus han entrat a una casa d'una urbanització a Santa Cristina d'Aro, al Baix Empordà. Xavier Martí, des de Televisió de la Costa Brava. Què ha passat? Aquest cop la víctima hauria estat una àvia de 68 anys. Els fets van passar dimecres a les 7 de la tarda a l'urbanització Roca de Malvet de Santa Cristina d'Aro. Segons fonts policials, 2 individus haurien participat a l'assalt, però només un hauria entrat a casa mentre l'altre l'esperava fora per fugir. Tapat amb un passamuntanyes, va lligar i colpejar l'àvia. Li va fer una fractura a la cama, un trau al cap i li va trencar la dent. Per això la dona va haver de ser ingressada a l'Hospital de Palamós. De moment, segons el que ha transcendit, només li haurien robat joies. Aquest assalt arriba tan sols unes hores després d'un altre que hi va haver a Rupià, en el que també la víctima va ser una dona gran. I els Mossos d'Esquadra investiguen 6 denúncies per injúries i calúmnies a través de Gossip i Informer. Els Informers són pàgines sobre xafarderies que bé a Facebook o bé a través de les aplicacions mòbils permeten contactar amb altra gent sense donar-se a conèixer. Han generat polèmica pel filtratge dels missatges que, de no fer-se, podrien vulnerar la integritat i honor de les persones anònimes. Els Mossos d'Esquadra asseguren que un 80% dels continguts que es publiquen no suposen fets delictius i recomanen que si hi ha contingut ofensiu s'avisi a l'administrador de la pàgina. Seria el mateix que es pot trobar un menor a la porta del bany, que algú li diu alguna cosa despectiva contra ell, que això s'agreuja quan està a internet, perquè això ho poden veure 4 persones. En aquest cas que poso, el primer que faria, en aquest cas l'ofès, seria esborrar el contingut de la porta. A internet el que té que fer és comunicar-li al subministrador de serveis que tregui el contingut. Transports
Transports Metropolitans de Barcelona ha donat a conèixer que el 2012 es registraren un 4% menys de passatgers d'autobusos i metro, 23 milions d'usuaris menys que l'any 2011. Segons CMB, la causa és la crisi i l'atur. En total, la xarxa de TMB va comptabilitzar 547 milions de validacions durant l'any passat, una xifra que representa un 4,2% menys que l'any anterior. El metro ha perdut 15 milions d'usos, una baixada del 4%, mentre que el bus continua amb dades negatives amb un descens del 4,2%. Una baixada pràcticament sense precedents. Aquesta és la veritat. Una baixada prou important, però que reflexa les dades que van sortir la setmana passada d'atur. A les taxes d'atur elevades cal afegir-hi la disminució del consum, que ha repercutit en l'ús del transport públic durant el cap de setmana. TMB també atribueix la davallada de viatgers a l'impacte de les vagues que van afectar el bus i el metro al llarg del 2012. En canvi, l'augment de les tarifes no les considera causa principal d'aquest descens. La baixada fins i tot s'ha notat al bus turístic i al tramvia blau. A l'altra cara de la moneda hi ha l'aerobús, que manté la tendència creixent i augmenten un 5,5% les validacions. El Barcelona City Tour, gestionat per una empresa privada, és el transport que lidera el creixement amb un augment del 21%. El Tribunal General de la Unió Europea ha avalat aquest dijous la decisió de Brussel·les de reduir en 33,6 milions d'euros les ajudes comunitàries a Espanya per la construcció de l'AVE de Madrid fins la frontera francesa. El tribunal va constatar irregularitats en l'adjudicació dels contractes, ja que es van fer modificacions dels concursos i es van atorgar directament sense publicació prèvia. La sentència desestima els recursos presentats per Espanya el 2010 i 2011 en considerar que s'ha incomplert la legislació europea en matèria de contractació pública i per això es retalla el finançament atorgat pel Fons de Cohesió. El Ministeri de Foment ha tret a licitació les obres del tercer fil ferroviari entre Tarragona i Castellbisbal per un valor de 236 milions d'euros. Això suposarà canvis, Roser Marquès, des de TAC12 en algunes estacions del territori. Hi haurà canvis, bona nit Antònia, a les estacions de Tarragona, Altafulla i Torredembarra. A Tarragona s'adequarà una via ja existent, mentre que Altafulla i Torredembarra, a més, també es crearan espais perquè els convois es puguin apartar. I és que amb el tercer fil creixerà la circulació de trens per la costa. Per això, els ajuntaments afectats han reclamat amb insistència que aquest tercer fil sigui provisional a l'espera que es faci la solució definitiva per l'interior, adequant la línia Reus-Roda. Les obres del tercer fil podrien començar aquest mateix any i s'espera que tot plegat estigui operatiu d'aquí 3 anys, el 2015. Les químiques seran les grans beneficiàries d'aquesta infraestructura. Per això, avui celebraven aquest anunci. És un pas endavant pel fet de la competitivitat en el territori i no només dic pel sector químic, sinó una competitivitat pel territori perquè això suposa molts llocs de treball i suposa unes perspectives de futur per les nostres contrades. I la variant d'Olot, que ha de comunicar amb l'eix Vic-Olot pel túnel de Bracons, podria estar enllestida ben aviat. Joan Manuel Robles, des d'Olot Televisió. És una via molt esperada, ja que servirà per descongestionar de vehicles al centre de la ciutat. Bona nit. Sí, servirà per treure centenars de vehicles que ara circulen pel centre d'Olot perquè no tenen alternativa. Són tots aquells que tenen com a origen o destí la Garrotxa o Osona, i aquí també s'inclou el trànsit pesat. 4 anys després de l'obertura de l'eix Vic-Olot, la capital de la Garrotxa encara no té variant. Els anteriors consellers havien promès aquesta via, però per diferents motius mai s'ha desencallat. El nou responsable de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, ha assegurat que el govern català desencallarà la variant d'Olot durant aquest mandat. Això dona un respir als milers de veïns que diàriament han de suportar el soroll del trànsit i la contaminació. Això sí, quedarà per definir el tram que correspon al govern espanyol, que ara per ara es nega a complir per motius econòmics. Jo crec que aquest ha de ser un objectiu de la legislatura. Ens hem de posar d'acord definitivament amb el traçat i ens hem de posar d'acord definitivament amb el govern d'Espanya, perquè el govern d'Espanya, en allò que li correspon, no pot eludir la seva responsabilitat. Veurem obres i en bona mesura els veurem d'acord amb la complicitat que el senyor Tremosa explicava, que és la que impregna Europa, pública-privada.
El conseller de Territori i Sostenibilitat també ha estat a Lleida, on ha posat en servei el tram desdoblat de la variant sud de la ciutat, una via ràpida per la qual determinats vehicles, com els tractors, no hi poden circular. De fet, els pagesos s'han queixat perquè no volen passar pel centre de la ciutat. Ares Escrivà, des de Lleida Televisió, quina solució proposa la Generalitat? Molt bona nit. La Generalitat estudia diverses opcions perquè per la variant sud, com en qualsevol via ràpida, no hi poden